Avui és l'última tarda a Moscou i la passarem sota el terra de Moscou visitant el seu famós metro. Té moltes curiositats que el fan únic i, malgrat ser una cosa quotidiana per als moscovites, és una de les atraccions més visitades pel turisme a la capital russa. El metro de Moscou va ser construït durant l'època soviètica i va ser inaugurat l'any 1935 i se li va dir el Palau del Poble perquè era on passaven més hores diàriament els habitants de Moscou per la freqüència de temps d'espera. Per això, els líders comunistes van fer construir estacions amb escultures, pilars de marbre i una decoració soberbia, que fa que sigui una obra única. 44 estacions són considerades Patrimoni de la Humanitat segons la UNESCO. Actualment, la freqüència de trens és de 90 segons. Transporta més de 10 milions de persones per dia i és un dels metros més extensos del món. Quan es va inaugurar el 1935 tenia 13 estacions i una longitud d'11 quilòmetres, però des de llavors no ha parat de créixer. Al dia d'avui té més de 414 quilòmetres de longitud i 241 estacions. És el 5è metro més llarg del món. La majoria de les estacions tenien obres d'art amb motius comunistes. Avui, moltes d'elles ja han estat retocades. Kievskaya és una de les estacions de metro de Moscou més boniques i elegants. El que més destaca de l'estació és la forma de les voltes i els 18 mosaics que commemoren la unió entre Rússia i Ucraïna. Gairebé tots els mosaics tenen elements comunistes. Com a dada curiosa, direm que Kíiv, la capital d'Ucrània, va ser una de les ciutats més importants en la història de Rússia. De fet, el 882, Oleg Príncep Varev va traslladar aquí la capital del país. Perquè els passatgers s'orientin amb facilitat, a les línies de metro circulars, la veu és masculina o femenina depenent del sentit en què es mou el comboi. D'aquesta manera, un pot identificar ràpidament si està en el vagó correcte, cosa especialment útil en moments de molta afluència de públic. Aquesta estació de Komsomolkaya commemora les lluites del poble rus per la independència en diferents etapes de la seva història. El sostre està decorat amb 8 mosaics d'esmalts i pedres precioses. 6 d'ells retraten soldats i oficials soviètics. Els altres 2 eren imatges de Stalin, però després van ser reemplaçats per la imatge de Lenin. Al final de l'estació podem trobar un bust de Lenin i l'emblema de la Unió Soviètica. Tot i estar molt profund sota terra i de tenir vagons antics, el metro de Moscou té wifi gratuït per als passatgers. A l'estació de Novoslovodskaya, el més espectacular són les 32 vidrieres ubicades en el cos de la porxada. Els vitralls tenen una il·luminació interna multicolor. A la part superior de les vidrieres hi ha uns medallons que representen escenes de pau. Els vitralls es van realitzar a Riga perquè els millors treballadors del vidre eren allà. A més de la il·luminació dels vitralls, hi ha unes llums aranyes penjant en tota l'estació. Al final de la sala trobem un mural anomenat Pau Mundial. L'original mostrava el rostre de Stalin, que a la seva mort va ser substituït per uns coloms volant en representació de la pau.
Novokunetskaya va ser una de les estacions que es van construir a lo llarg de la Segona Guerra Mundial. L'estació ret homenatge mitjançant una ornamentació recargada als combatents soviètics al conflicte mundial. Es poden veure 7 mosaics en forma octogonal que representen la indústria de guerra. Una altra parada imperdible del metro de Moscou és la de Park Kultury. Aquesta és una de les estacions més imponents, sobretot per les parets de marbre inspirades en l'estil clàssic grec. La peculiaritat són els seus relleus que escenifiquen esports i activitats típiques de la joventut soviètica. Park Povedy és l'estació de metro més profunda de Moscou i la tercera del món. Contrasta amb altres estacions de metro, ja que aquesta és supermoderna. El terra sembla un tauler d'escaig i les imatges que hi ha al final de les andanes poden ser perfectament les sales del museu. Durant la Segona Guerra Mundial, els nazis planejaven destruir Moscou i per això feien tants atacs aeris. No van arribar a conquerir-la. De fet, va ser Stalin el que va arribar a Berlín i va enderrocar el nazisme. Però mentre els nazis van estar a prop, els russos, per protegir-se, feien servir les estacions de metro com a refugi. De fet, moltes de les noves van ser especialment dissenyades com a refugi en cas d'atac nuclear. Des que es va inaugurar, el metro només va deixar de funcionar una sola vegada i va ser la matinada del 16 d'octubre de 1941 quan els alemanys van estar a les portes de la ciutat. Però al final del dia el metro ja funcionava correctament i fins avui el metro ha funcionat sense interrupció. L'estació de Ploštad Revoluci és una de les estacions més famoses del metro de Moscou. Inaugurada el 1938, està formada per arcades de marbre vermell amb 76 escultures de bronze que representen mariners, soldats i camperols que són personatges reals que inspiraven els artistes soviètics. Hi han aparegut no poques llegendes populars. La més popular de que si es toca el nas d'un dels 4 gossos dels 4 guardafronteres, els estudiants tindran bona sort en els exàmens. I si es toca el llom de la gallina, t'arribaran diners. Originalment, l'estació de Prospect Mira era coneguda com la del Jardí Botànic, perquè a prop hi ha el Jardí Botànic de la Universitat Estatal de Moscou. Els seus 40 metres de profunditat la fan una de les més fondes de la ciutat. Els amplis frisos de ceràmica que presenta l'estació i que representen adorns florals en forma de garlandes, fulles i brots estan emmarcats per medallons amb imatges en relleu d'agrònoms, agricultors i jardiners treballant. Slayansky Boulevard és l'estació de la sorpresa de Moscou. Només baixar del vagó ens vam sentir transportats a París. Doncs té el mateix estil de les estacions parisenques amb els ròtols de color verd i el mateix estil de lletra, només que el metro de Moscou està en ciríl·lic. Per tenir veritables obres d'art en forma d'escultures, mosaic i fins i tot vidrieres, el metro de Moscou és molt respectat pels ciutadans. Les autoritats de la URSS, a l'hora de dissenyar el metro de Moscou, van entendre que afrontarien el desafiament de desembussar la xarxa de tramvies que circulava per la superfície del centre de Moscou.
i a més tenien l'oportunitat per mostrar-se al món i fer d'aquesta gran obra un aparador on es reflectís els ideals soviètics. El mateix líder de la Unió Soviètica, Joseph Stalin, va demanar als dissenyadors del suburbà moscovita que fessin el metro més famós del món, demostrant així la superioritat del sistema socialista. Amb aquest objectiu, a principis d'aquella dècada, es va enviar els enginyers soviètics a Londres, París i Berlín per estudiar els sistemes suburbans d'aquestes ciutats. Quan van tornar, es va decidir fer no només un sistema de transport, sinó una obra d'art, i també es va decidir que fos còmode, així que van aparèixer les escales mecàniques que en aquells temps no n'hi havia ni a París ni Berlín, i també l'aire condicionat, cosa que va causar una gran sensació. En aquest vídeo del metro de Moscou posem fi a la nostra estada a Rússia.